El fet és que no tinc temps, no tinc temps, no tinc temps, és una excusa que es posen per fer un primer pas. No? Vull dir, nosaltres durant 4 hores aquí amb la Generalitat, amb la CECAM, estem donant formació molt, molt... és un curs que podria durar tranquil·lament 8 hores, el fem amb 4, els hi donem moltíssima informació i al final els hi dic, escolta'm, no apliqueu tot el que us he explicat, només que m'apliqueu una sola cosa, no tingueu por d'aplicar una estratègia al Facebook, un blog, una web o un e-commerce, no tingueu por, una sola cosa, treballeu i després una altra, mica en mica, no? Perquè, clar, l'excusa que donen és que no tenen temps, no? I després dius que, clar, l'excusa, diu, no tinc temps, però és que tenen por a fer la transformació.